Bé, estem aquí per fer la presentació oficial del nostre entrenador, del Vicente Moreno, que com tots sabeu i que ja vam anunciar fa bastantes setmanes, ell continuaria sent el nostre entrenador, no? Avui hem fet la firma oficial i serà l'entrenador del Nàstic per la propera temporada, juntament amb l'Emilio Viqueira, que serà el nostre director deportiu. Bé, jo he de dir, com a president del Nàstic i president del Consell d'Administració, que estic molt content, no? Molt content que tant l'Emilio com el Vicente continuïn al Nàstic. Són dos fenòmenos a tots els nivells, tant com a persones com amb l'aspecte esportiu, no? L'aspecte esportiu està clar. Hem aconseguit l'objectiu que ens havia marcat, que era pujar a segona divisió. I amb l'aspecte personal, doncs, tinc que dir que són dues persones que et fa la vida molt fàcil, no? El dia a dia te'l fa molt fàcil, te dona màxima confiança. Nosaltres tres tenim uns rituals, abans dels partits, que estem al vestuari, Emilio? Sí, senyor. I que la veritat és que ha anat molt bé, no? Ha anat molt bé durant tota la temporada, aquests rituals que teníem. La temporada passada també els vam tindre, però malauradament a l'últim partit van caure. Però bé, aquest any les coses sortien molt millor i ara pues, ja podem oblidar el que va passar l'any passat, no? Afrontarem aquesta temporada que ve amb la màxima il·lusió. Estem convençuts que farem una gran campanya, farem un equip sòlid i ells dos són els que faran els fitxatges que el Nàstic necessita per la propera temporada, no? Farem com l'any passat, mantindrem el bloc de jugadors que teníem i d'alguna forma reforçarem amb l'equip amb els criteris que ells decideixin. Bé, jo, com es dic, dic que estic molt content, tant jo com el meu Consell d'Administració, els meus companys del Consell, perquè tots volíem que ells dos continuessin al Nàstic. S'ha aconseguit i jo se'l passo perquè li pregunteu tot el que considereu. Sí, bueno, en primer lloc també donar les gràcies al president i Emilio per la confiança depositada en mi, lògicament per a aquesta temporada, però sobretot per la confiança que han tingut en tot moment. Segurament quan van les coses bé pues, sempre és més fàcil donar la confiança, però en els moments que no ha anat la cosa tan bé, que també han hagut, pues, la confiança, per lo menos la que jo he notat, ha sigut la mateixa i vull que agrair-ho. I sí, en principi el contracte és per una temporada i això és el que s'ha firmat. Bueno, canvis van haver pocs, però algun va haver en el cos tècnic, com ho està comentant en les últimes setmanes, però bueno, és una cosa que encara no tinc decidida. El primer era fer oficial el tema meu i a partir d'ahí, pues, sí, és de veres que vinc parlant amb algunes persones, però no ho tinc decidit perquè no vull equivocar-me, vull que acertar. Així que en els pròxims dies, pues ho decidiré. Home, què esperes? Pues, sempre a priori ho esperar el millor. Esperem que, sobretot, que els objectius que se marque el club, pues, que es puguem complir i a partir d'ahí pues, ja en això me dono per satisfet, no? Per menys, no? Home, la idea és guanyar-los tots. I és la idea que tenim sempre, no? Jo sempre dic que l'objectiu, n'hi ha un objectiu independentment del que se marque des del club, que és el que n'hi ha que aconseguir, que és el cada vegada que tens la possibilitat de sortir al terreny de xoc, enfrentar-te a un rival, pues guanyar ese partit. Entonces l'objectiu sempre és ese, guanyar tots i cada un dels partits que disputes, sabent que això és impossible, i que els números que hem tingut fins ara són números molt difícils de donar-li una continuïtat, no? Però bueno, això és la il·lusió. Bueno, és de veres, no té per què ser experiències d'anys anteriors que te valguen per aquest any, però és de veres que normalment els equips que pugen de categoria, que se dona certa continuïtat en l'equip, pues solen vindre d'una inèrcia positiva que de vegades, no sempre, de vegades té el seu fruit. Esperem que en aquest sentit pues, també el tinga, perquè seria interessant per a nosaltres fer un bon inici, clar. No patir, home, és que no patir pot englobar moltes coses. Firmaria acabar en la consciència tranquil·la quan acabe la temporada. A partir d'ahí, torno a repetir, volem guanyar tots els partits que competisca el Nàstic. Sabem que això és
pues no sé si habrá fet algun equip en la història de la segona divisió, suposo que no, sabem que això és impossible. No, no firmem mai res. Abans de començar una temporada no firmem mai res, sobretot si és una cosa que no me dius exactament lo que és, pot englobar moltes coses, no firmem res. Pues no ho sé, estic parlant amb diverses persones, i torno a repetir, no vull equivocar-me. Així que és una cosa que me preocupa, que me lleva la son, i ja ho veurem, o sea, no vull anticipar-me, ja ho veurem en els pròxims, suposo que en els pròxims dies, no? Perquè això n'hi ha que donar-li també agilitat. És una decisió meva, no? A nivell de cos tècnic. Jo no tinc decisió en el club, però sí tinc decisió en les persones que vull que estiguen en el cos tècnic, no? En aquestes 3-4 persones que tenim que estar. No té per què haver ningú problema ni haver passat absolutament res, no? En aquest cas vos tranquil·lice. Simplement heu de fer un anàlisi que acaba una temporada, i on penses que tens que fer algun canvi el fas, no n'hi ha més. La temporada passada pues, vaig decidir que les persones que acabarem la temporada anterior continuarem, i així ho vàrem fer, i aquesta temporada, a partir de l'èxit, que sempre és més difícil canviar les coses, pues he decidit que pense que tenim que fer un canvi ahí, i no n'hi ha que donar-li major importància. Bueno, partint de la base que tenim un nombre de jugadors important que tenen contrat. A partir d'ahí, pues bueno, sobretot m'imagino que serà més cosa del director esportiu el que te podrà avançar en ese tema, però tot dependrà al final de les possibilitats que te vagin donant de jugadors i del nivell de jugadors que pugues firmar. En principi se compten tots, i el mercat és el que t'anirà marcant si al final es queden tots o si alguns jugadors que tenen contracte tenen que sortir. I en quant a jugadors que no tenen contracte, pues me remetís que a lo mateix, el director esportiu és el que us podrà dir com està el tema de contracte en ells, i si n'hi ha més o menys possibilitats. Però bueno, jo crec que per activa i per passiva ho ha dit, són jugadors que han fet bones temporades en el Nàstic, i sempre valorem la possibilitat de que puguem continuar. Depèn de moltes coses, clar, evidentment. O sigui, és que tots els equips en totes les posicions poden millorar. Nosaltres no anem a ser menys. Però el que està clar és que tenim un nombre de jugadors importants que se li va donar continuïtat. El que no sé parlar de quants, no? De quan parlem de continuïtat. La temporada passada no sé si van ser 12 jugadors que van seguir de la temporada anterior, i parlàvem de continuïtat. Jo suposo que enguany anirà d'ahir amunt també. Pues bueno, no sé dir-te exactament que és el que faria falta, però evidentment totes les posicions són millorables. Sí, però no ni més ni menys per estar en el Nàstic, és la responsabilitat que tens com a entrenador. Si els números són bons, pues, continuaràs, i si no, pues, en tota la naturalitat, pues, tindràs que deixar el lloc a un altre. Això funciona així, no? O sea, no ho ha inventat el Nàstic ni qualsevol altre equip. Jo crec que això n'hi ha que donar-li la naturalitat que té, saber que si fem les coses bé i els números acompanyen, no té per què haver ningú problema, i esperem que així siga, sabent que quan més temps està un en un mateix càrrec, doncs és més difícil tindre aquesta continuïtat. No, perquè jo crec que entenem que no, o sigui, no hi ha hagut problema ni en fer més anys ni en fer menys, ni per part del club ni per part meua. Bueno, jo crec que tampoc se tracta d'hipotecar el club en este sentit. Enguany també tenia un any, i ja fa molt de temps que el club tenia clar que volia que continuara, i jo sense tindre contracte també l'havia dit al club que no hauria ningú problema, no? I s'ha vist. El fet de tindre un contracte més llarg o més curt no significa absolutament res. Pues canvia molt, he perdut algo més de pèl, tinc algun quilo de més. Evidentment en un any dona per evolucionar en tots els sentits. Me trobo millor entrenador que fa un any, i sobretot jo crec que el que ha canviat per a tots és que s'han llevat una espineta que teníem tots clavada, que jo crec que d'alguna manera la seguirem tenint, no? Perquè per desgràcia o per sort ho han aconseguit, però han perdut un any, no? Que podríem haver estat també en la segona divisió, i segur que el club a nivell econòmic ho haurà agraït molt, no? El estar un any abans en segona divisió. No canvia res. Al final entenc
que independentment de la categoria, depenent de molts factors, del rival, del dia que tingues, del resultat, pues de vegades necessites tindre uns registres o tindre altres, no? Entonces jo crec que tenim que dominar tots els registres, tenint sí una filosofia de xoc que entenem que va ser la mateixa, no? Quan millor juguem al futbol, des de luego sempre estarem, entenc que sempre estarem més prop de poder guanyar, però depenent de moltes coses i de molts factors, no n'hi ha que senyir-se sempre al mateix registre i n'hi ha que tindre facilitat per a canviar. Pues jo veig una categoria molt atractiva, i inclús m'atreveria a dir que enguany ha sigut una categoria que ha tingut un nivell molt alt. Bueno, jo crec que el format actual que té la segona divisió és molt atractiu també per a tothom, perquè pues fixa que està a mitjà de la taula, pues tens opció sempre de poder aspirar a algo més de lo que se podia aspirar anys en darrere, i jo crec que té que ser un any apassionant, sabent que va ser un any difícil, perquè al final no deixem de ser un equip que acaba de pujar de categoria i que tenim que tindre la suficient humilitat per saber-ho portar, però a partir d'ahí bueno, no renunciar absolutament a res i fer pues, lo mateix que han fet en segona B, no? Anant fent objectius que es va marcant la competició, salvar la categoria, estar quan més amunt millor, si després pots aspirar, pues escolta, no se renuncia absolutament a res. No ha hagut cap. No deu de ser un entrenador molt, molt cotitzat. No, al final tampoc és una cosa que m'ha preocupat massa ni siquiera a la gent que me pot treballar estos temes en ningú moment, és a dir, que me oferiren a cap equip. Això ho sap Emilio, que això és així. Tenia clar lo que volia, sabia també el club lo que volia, per lo tant no n'hi ha que sentir absolutament res més.